Atenció, per favor. Els xiquets i els jovens som el futur del nostre poble. Per això volem que els nostres majors, pares i iaios, sapigueu que estem orgullosos de pertànyer a d'este poble, tal com ho esteu vosaltres. Nosaltres heretarem lo que nos deixeu i esperem que, com a mínim, siga lo que els vostres antepassats vos deixaren. Un patrimoni cultural important, entre el qual està la llengua en la que parle, la llengua valenciana. Quan anem a escola, els professors nos conten moltes històries estranyes, que si formem part d'uns països catalans, que si la nostra llengua no és la valenciana, que no parlem bé, que els valencians som catalans, tornem a casa i els pares nos diuen que tot això són mentires. I nos preguntem, per què no nos ensenyen lo que diuen els nostres pares? Per què nos ensenyen mentires? Per què no parlen els nostres pares i els professors per a que coneguen el nostre poble? Nosaltres no volem ser un altre poble, ni parlar una altra llengua que no siga la nostra. Per què nos obliguen? Són els nostres pares uns covards? Supon que no. Perquè avui els nostres pares esteu així! Lluitant per a que nosaltres heretem sense mistificacions la cultura valenciana, la història i la llengua. Els jovens volem que tots, associacions i institucions, defenguen la personalitat del poble valencià contra les ingerències forasteres. Vinguen d'on vinguen! Lo que haveu demanat altres voltes públicament, que es reconeguen els títols de valencià de los ratpenats i que siga la Real Acadèmia de Cultura Valenciana l'institució reguladora de la nostra llengua. Que no ajudeu a qui ataca la cultura i la llengua valenciana. Els jovens valencians exigim de tots vosaltres que nos assegureu un futur digne en el que nos puguem sentir orgullosos de ser únicament
Vine, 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 vine.